Mira, hem corregit només un aspecte de sortida de pilota que ens estaven creant problemes, sobretot per la banda dreta quan sortia Abram, corregir un aspecte posicional d'Antonio, de Lanza i de Toni per poder sortir així. De fet, crec que ho hem interpretat bé perquè Antonio baixava a buscar la pilota, ningú el sortia i podíem fer la transició una mica més amunt. De fet, hem arribat amb Lanza, hem arribat amb Toni i hem arribat millor a la segona part. Jo crec que ens ha faltat això, evidentment ser més contundents a darrere i aprofitar les ocasions que tenim, però clar, per això és el futbol, no són matemàtiques. Estic segur que la primera ocasió del partit que xoquen Antonio i Aníbal podia haver sigut ja gol al minut 2, el penalti Lanza, però bueno, no sabem. Però hem corregit només aquest aspecte. No, jo crec que és més injust el de... Jo crec que vam gaudir d'ocasions més clares el dia de l'Hèrcules, si no recordo malament. Avui han sigut clares, però no tant. A la segona part ha sigut totalment nostra, hem jugat al seu camp, ells ens han aprofitat les contres, les dos o tres que han tingut, que podien fer mal, però s'han defensat molt bé. No hem tingut tantes ocasions, recordo, tan clares, després de tornar-ho a veure t'ho diria, però crec que és més injust el dia de l'Hèrcules, inclús el de Córdoba, de Copa. La segona part sí, jo crec que la segona part ha sigut molt bona. De fet hem jugat al seu camp amb el risc de saber que les contres et podien marcar el segon, però bueno, hem jugat amb aquest risc, potser no amb la claretat en quant a ocasions, però l'equip ho ha donat tot. Sí, no ens passa això a nosaltres, sí, sempre ens passa en contra, a favor no ens passa, no són gols nets, el dia que, bueno, sí, recordo el Jonathan Valle a Huelva sí que ens va fer un gol per l'esquadra i això l'has d'aplaudir, però sempre són gols que dius, ai sí, així, sí, això és una cadena d'errors, bueno, hem d'aprendre, hem d'intentar tallar-ho això, intentar solucionar-ho i intentar solucionar l'eficàcia, moltes coses, estem en fase encara de saber, de reconèixer els errors i intentar evitar-los perquè no passin al següent partit. Sí, bueno, és important saber de qui ve, com un entrenador com Quique Setién, el que passa que, bueno, que també és fàcil dir-ho quan guanyes, potser no, si haguessin quedat 2-1 no sé si ho hagués dit, però bueno, és d'agrair que un entrenador, a pesar de que guanyi, doncs, bueno, elogi el joc, elogi el que ha dit ell. No. Jo conto que en portem 4, no? 4 victòries, 4 empats i 2 derrotes a casa. No obsessiona. Ho busquem, ho intentem, diferent que es repetissin partits com el de l'any passat a Córdoba, que et ve aquí, et fa un 0-3 i te'n pot fer 0-5 i si siguessin partits direm, ostres, alguna cosa hi ha que... Però jo crec que hem tingut ocasions, no les hem pogut o sabut aprofitar, la segona part ha sigut totalment nostra, no em preocupa, no. Sí, ja t'he dit, no hem arribat a aquelles ocasions tan clares que te'n vas emprenyat com el dia del Córdoba o l'Hèrcules, que crec que vam arribar molt millor. Hem arribat, hem sotmet en el rival, hem jugat en el seu camp, hem intentat entrar pel mig, per la banda, però no amb centrades tampoc molt clares, quan la teníem per fer era una centrada mig de mentida, no ha sigut clar, a pesar de que jo crec que hem sigut amos i senyors del partit, amb línies generals, no han sigut ocasions clares com per sentenciar. Clar que em vaig enfadar perquè no hem guanyat o inclús hem pogut empatar, però no és allò que hi ha claretat. Bueno, jo crec que no ho volia fer, ho ha fet perquè nosaltres l'hem apretat molt, no? Sí que la primera part ha sortit alguna jugant, però penso que els davanters nostres han pressionat molt bé, inclús alguna de les sortides de pilota que no crec que les hagi vist, però si veieu molts partits del Lugo és molt raro que tirin una pilota amunt, n'han tirat bastantes, ja no sols el porter sinó la línia defensiva. Això ho hem tapat bé, ho hem fet bé, el teníem ben estudiat, el que passa que després no ha entrat. Que tampoc sabéssim el que hagués passat, si hagués entrat al penal o no hagués entrat, és parlar per parlar, no es pot parlar. No, les derrotes sempre són doloroses i si me'n recordo de les de Córdoba i les d'Hèrcules, sempre fan mal, el que sí que anirà molt bé els descansos per recuperar a tots els jugadors, psicològicament i físicament. Tenen descans fins al dia 1 a les 7 de la tarda, aquí a la Creu Alta. Cadascú s'emporta un pla individualitzat per recomanacions que els hi fem des del cos tècnic, uns amb més o els altres amb menys intensitat, però sobretot la gent de fora i la que no és de fora, que disfruti de la família, sobretot els que la tenen lluny, no? Que jo crec que són dates per fer-ho. Home, positivament, jo crec que ja no sols els equips catalans de segona divisió A, sinó a segona B, que n'hi ha molt més, inclús alguns a primera, el futbol català està de moda, no tan sols perquè ens representen en primera divisió el Barça i l'Espanyol amb tots els seus èxits, sinó perquè hi ha jugadors de molta qualitat. Crec que som un país que importem i exportem també gent a fora, a l'estranger, que també n'hi ha catalans que estan rendint molt bé a l'estranger i és un orgull per nosaltres, és de valorar, i l'únic que hem de fer és animar perquè segueixin així i intentin despuntar més.
Què demanaré als Reis? Et refereixes en quant a fitxatges, no? Bueno, jo crec que tots sabem... Salut, que ens respecti les lesions, sobretot en els jugadors, que recuperin el més aviat possible els que tenim, perquè creiem que són els millors, res més.